Continuem la 48a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar d'un llibre molt especial, València i su patrimonio marítimo. Un recorrido por los edificios singulares, el Grau, el Cabañal y la Malvarrosa, de Joaquín Díez Pérez, cronista oficial del Regne de València. Senyor Díez, benvingut. Moltes gràcies, igualment. València i su patrimonio marítimo. Què queda? Pues cada vegada queda menos. Ho estan furtant tot, cada vegada queda menys. Això és una de la seva història, perquè jo bueno, sempre m'ha agradat el ficar-me... Jo soc rata de biblioteca i de hemeroteca, m'agrada molt passar-me els dies sencers allí dins, però quan tenia 17 o 18 anys se m'ocorria una vegada agarrar la màquina de fotografiar i fer fotografies per al poble. Al cap de 6 anys m'ha donat compte de que moltes de les fotografies fetes ja no existeix el fet fotografiat allí. I després, pues, jo ficant-me un poquet, si vol, en quasi política, en tot això del problema del Cabañal, de l'avinguda i el tallar el poble per la meitat, tot això ha fet que escriguem coses d'estes, perquè tenim la por de que, ja que ens ho lleven, que quede memòria d'estes coses, d'estes finques, aportant la fotografia i aportant una xicoteta historieta de cada cosa fotografiada. I això ha donat lloc a que, i jo crec que el barri de València, que avui dia té més escriptors dedicats, és el Cabañal. O sigui, a mi hi ha una sèrie de gent d'allí que ens agrada i s'ha dedicat a rascar i a esquadrinyar, tant per anar a l'hemeroteca com entrevistant per memòria oral els abuelos i els iaios d'allí del poble, que se'n recorden de coses antigues i de costums que van desaparèixer, tot això, escriure-ho per el manco que quede ahí. Donar a conèixer i posar en valor una part de la ciutat que és molt desconeguda. No, és desconeguda totalment. Quins edificis destacaria vostè que podem encara visitar? Allí se pot visitar ara la Llonxa del Peix, que és una arquitectura de Gosalves, de l'arquitecte, que per dir-se és tota la fusta, tot el techo, és una preciositat, i que dona lloc a el que seria les casetes dels amos. O sigui, la Llonxa és l'edifici central i després està tot l'edifici, que és un rectàngul com si fos de massapà, d'aquests quadrats, i ahí està tot dividit en casetes, que són les casetes dels amos. I això val la pena visitar-ho. Val la pena visitar també la Casa dels Baus, que és on estaven els baus, que se criaven en Catarroja i Alfafar i per ahí, i tenien que anar a comprar-los els pescadors allí, i que són els que ajudaven a entrar-hi entre les barques, per això se diu Barca de Bau. I allí està el solar que queda en un rellotge molt curiós, que és un rellotge de mil... És la data on s'inaugura la Casa dels Baus, un rellotge enorme, i és curiós perquè a l'altra banda d'allà de l'edifici n'hi ha un altre rellotge igual. Això ho tenim en Eugènia Vinyes. Eugènia Vinyes. Això és quasi la platja, ja. Per enfront estaven els antics astilleros, és a dir, drassanes dels pescadors. Bueno, parlant del rellotge, perquè és curiós, perquè a l'altra banda n'hi ha un rellotge igual, però està tapat perquè està orientat al nord. Llavors, clar, si estan al nord, no agarra sol. Llavors, la gent del Cabañal, com és tan guassona, diu que aquests rellotges de lluna, diuen ells. I, en fi, són dos edificis que són peculiars i que val la pena. N'hi ha també algun edifici interessant, com són els que tenen Miramar, que cada vegada queden menys. L'últim que s'ha d'arribar va ser el Fort del Rellotge, que estava en el carrer Escalante, en un Miramar preciós, i al costat n'hi ha un altre que és gent que queda, que així se podia... A més, el Miramar és una construcció merament valenciana, del Cabañal. No, valenciana no, és litoral. Litoral. O sigui, si vostè va per el sud d'Itàlia o l'isla de Sardenya, veurà Miramar protegits tots. Allí està prohibit totalment tocar un Miramar, i així no, així s'escarreguen. Miramar era la torreta que té l'alqueria antiga, que aixina com les barraques en els despescaors, les alqueries es feien els burguesos de València que anaven a veranejar en estiu a la platja i se feien les seues finques. I aquesta torreta servia per veure quan venien les barques des de la mar, també pel contrabando, que hi ha sempre molt de contrabando allí,
i si venia la... Això ho compta molt bé per les Cribanyes. No, és que existeix, i tot havia existit, tot de tabaco. Quan venen els carabineros, avisaven des de la torreta i tal. I allí pues, se passaven les vespraes pues, els amos de les barques i els amos de les barques que feien contrabando. I jugant al parxís, o jugant al truc, o jugant al que siga. I totes aquestes finques val la pena conservar-les. N'hi ha alguna que se l'han quedat particulars i ho han rehabilitat. N'hi ha una molt bonica que està enfront de la iglesia del Cristo Redentor, en la cara de la Reina, que ixa està quasi al costat de la Seca del Gas. I ixa se veu que de fora, pues, la torreta, sí, és una meravella. La casa rehabilitada, recentment. Sí, però està particular, ho ha quedat, s'ha rehabilitat la torreta, el Miramar. O sigui, totes aquestes, com bé conservar-ho. I més coses, pues, cases, totes les cases que han quedat del 900, modernistes del 900, que les populars les han carregat totes, només queden les que estan a l'avinguda del Grau, l'avinguda del Port, i que són les finques grans, però aquestes són ja dels rics. Però les cases dels pobres, que són els pescadors del Cabanyal, aquestes se les estan carregant les cases totes. I precisament per on va l'avinguda que volen prolongar, pues, des del carrer de la mare de Rafael Ribelles fins a la travessia de pescadors, tot és una mansa sencera, tot això va fora. I ahir n'hi ha moltíssimes casetes en motius modernistes del 900. Així està el llibre, aquest llibre que forma part d'aquesta memòria del Grau, del Cabanyal, d'aquesta memòria del marítim. Una pregunta feta des del cor. Quin futur li veu Joaquim Díaz Pérez al marítim? Estem en un moment polític molt discutit. Tenia un recurs ahí presentat perquè se creia que això era un espoli i estem esperant una sentència. Entonces, segons quin partit mane, passarà. Si continua manant el Partit Popular, la idea de doña Rita és carregar-se'l, perquè diu que la gent d'ací, de la banda del Paseo al Mar o Blasco Ibáñez, té dret a anar directe al mar. I això és un obstacle que té ahí. I jo li contesté una vegada que per què raó la gent de Campanar o de el Barrio Sagunt té el mateix dret, perquè no continua amb la prolongació cap allà. Diu, no, que se carrega els viveros i Sant Pío Quito, escolta, i allí se carrega altra cosa. O sigui, que té la seva controvèrsia. Jo és un tema polític, no vull que entrar, jo no sé, al final jo crec que se farà, acabaran fent-lo i se carregaran pues, una urbanització que obedeix a les antigues barraques, perquè la barraca marinera no és la barraca hortelana. La barraca hortelana sempre tenia la seva barraca i al costat l'altra barraca. La barraca que era la vivenda i l'altra barraca on ficaven totes les encers. En canvi, la barraca dels pescadors és només que per viure, perquè les xarxes i la barca estava a vora mar. I per això n'hi ha carrers sencers de barraques, com en fotografies antigues, on se veu tota la fila de les barraques, que són les que se cremaren en 1790 per ahir, i que donen lloc a que se n'anarà molta gent pues, a poblar, per exemple, Torrevella, on hi ha una sèrie de cognoms i noms del sit del Cabanyal, de Llopis i Riera, etc., que són propis del Cabanyal i que ho ostenten gent que viuen en Torrevella i ara que se n'anaren al sud de França i d'ahir ve que darrere del Cabanyal, entre la sèquia parlant mal de Pixabaques que diem nosaltres i dels Àngels i la sèquia de la cadena, això se diu el cap de França. El cap de França perquè la gent dia cap a França, cap a sol. Perquè ningú ho ha segut. Jo parlo una vegada, a mi una vegada, amb Paco Almele Vives, em deia, tu que eres del Cabanyal, per què no em dius per què és això del Cap de França? O sigui, que no ho sabia ningú. I per l'hemeroteca, traient una vegada un escritor que li diuen Escaples, este és el que dona una idea de què pot ser això. La gent se n'anà cap a França. I de tot la gent li diu Cap de França a la banda d'aquest d'ell, que és el que queda del Cabanyal més. En fi, més avui en dia, els pescadors que queden viuen ahí. Joaquim Díaz Pérez, moltes gràcies per posar en negre sobre blanc i per regalar-nos este gran recull de la memòria de lo que és València i el seu patrimoni marítim i per cridar l'atenció sobre una part molt desconeguda de la ciutat de València i per lluitar per la pervivència d'este patrimoni i d'esta cultura del marítim. Moltes gràcies per haver-nos visitat a la Fira del Llibre. Gràcies a vostès.